Hola, veus, el parador turístic del Convent del Roser ha rebut aquest dijous els primers clients. L'equipament ha iniciat la seva activitat amb gairebé totes les habitacions reservades en el seu primer dia de funcionament, mentre la resta d'agost i al setembre la mitjana d'ocupació se situa ja per sobre del 90%. De moment ha rebut unes 2.500 reserves fins a finals d'any. El parador, que té la categoria de 4 estrelles, es troba ubicat a l'antic convent dels Dominics del Roser, en ple centre històric de la capital del Segrià, i compta amb un total de 53 habitacions organitzades en 3 plantes al voltant d'un claustre central en un edifici històric declarat bé cultural d'interès local. Aquest pati és l'espai principal del recinte, ja que acull la recepció, la cafeteria, salons de reunions, així com l'accés directe al que en el seu moment va ser una església, ara convertida en el menjador principal del parador. Coincidint amb la seva obertura, el parador obsequia als clients amb una entrada per visitar alguns dels principals atractius turístics de la capital del Segrià, com ara la Seu Vella i el Castell dels Templers.